Jo sí que seré breu, perquè el que us he de dir molts ja ho sabeu. Per exemple, us parlaré del primer govern de les Índies, que era català. O sigui, ens han dit que no hi tenim res a veure, no? Catalunya no té absolutament res a veure, està marginat. La reina Isabel posa en el seu testament que els catalans no podem passar a les Índies, que l'imperio era espanyol, todos los conquistadores son, com heu vist, castellanos. Però aleshores, com podem explicar que el primer govern de les Índies sigui català? No, potser ens hauríem de començar amb un referent anterior. Com és que en Colom demana un virregnat per les noves terres de les Índies? El virregnat no existeix a Gènova, ni existeix a Milà, que també hem vist que l'Andrés Bernaldez deia en un moment Cristóbal Colón, natural de la tierra de Milà. No existeix a Milà, no existeix. Només existeix a Itàlia en les terres vinculades, en els regnes vinculats a la nació catalana, a l'estat català o a la corona catalana, també dit corona d'Aragó. Per tant, el virregnat és una de les formes que dona més estructura a la filosofia i a la praxi política de la nació catalana. Sabem que la nació catalana és la nació catalana on veiem virregnats. A l'Aragó hi havia virreis, per tant Aragó forma part de l'estat català. A Catalunya hi havia virreis i Catalunya forma part de la nació catalana, encara que algú últimament m'ho conegui. Mallorca hi ha virreis i així podríem fer, a Mallorca, amb Sicília, amb Sardenya, amb Nàpols, amb Navarra, quan es conquereix Navarra, i això és la història oficial. De Granada, que ens diuen que va ser incorporada al regne de Castella, ja hem vist que hi ha sospites, perquè si la conquereix un Cardona, i un Cardona també és virrei de Granada, doncs potser la història de Granada hauria de gravitar en una òrbita diferent de la castellana, com un regne independent més també, i per això l'heràldica del regne de Granada també apareix a les armes reials espanyoles com un regne diferenciat. Per tant, si era un regne diferenciat, també podia haver tingut un virrei, perquè realment les coses anaven així. Doncs a tot això hi hem d'afegir les Índies, perquè les Índies també és un virregnat. Per tant, en Colom és el primer virrei de les Índies. I les Índies no és una extensió territorial de Castella a l'altre costat de l'Atlàntic, sinó que és un regne amb personalitat jurídica pròpia, i per això apareix a les monedes i en els títols dels reis, Rex Hispaniarum et Indiarum, o sigui, reis de les Espanyes i de les Índies com regnes independents vinculats al patrimoni del monarca. Per tant, el primer que sorprèn és com en Colom demana un virregnat propi dels diversos estats de la nació catalana per portar les Índies. Això no deixa de ser curiós, però és molt revelador del fet que les Índies es van incorporar immediatament a la monarquia catalana, cosa que amb tot i la evidència i transparència els historiadors continuen negant, dient que ens inventem no sé ben bé què, però realment ningú nega que en Colom era un virrei, ni ningú nega que es va fer un primer virregnat. Per tant, aquest primer virregnat tenia una audiència virregnal com les audiències virregnals catalanes. I el virrei, com en Colom era el cap d'aquesta audiència, com els virreis en la nació catalana convencional, també eren els caps de les audiències. I aquestes audiències tenien, i aquests virregnats tenien un assessor virregnal, tant a Amèrica, com explica en la Linde Abadia, com a la nació catalana, on els virreis tenen assessors virregnals que els assessoren de la temàtica jurídica, política, mercantil, fiscal i militar, tant a la Catalunya estricta com a la Catalunya americana. Doncs en aquest primer govern de les Índies fet com a calc i com a extensió del govern català, hi ha catalans o no hi ha catalans? Bé, m'he pres la molèstia només de dir-vos, i això ja ho hem comentat abans, que recordeu, si Colom és català, doncs tenim un català, el virrei és català, el papa Borja que concedeix les noves terres és catalanes, si es passa a l'altre costat d'una institució catalana és impulsada per Ferran el Catòlic i Ferran és rei de Catalunya, per tant també és català. El legat apostòlic, que és Bernat Boïl, monjo de Montserrat, és l'enviat de la Santa Seu Amèrica, també és català. Per tant, els
Els altres càrrecs, sempre segons la història oficial, us podria dir doncs, que Pere Bertran Margarit és el cap militar de tota la segona expedició, també és català, és un cosí d'en Colom. En Miquel Ballester, el cait del fort de la Concepció, també és català. En Miquel o Miguel de Pasamonte, que és el tresorer general de les Índies, és català en tant que aragonès. En Lope Conchillos és el secretari reial pels assumptes del Nou Món i escrivà en temes d'Índies, en tot el temps parlat de mines, doncs en tant que aragonès també és català, o sigui, membre de la nació catalana. En Joan de Serrallonga, lloctinent de tresorer d'en Conchillos, també és català, fa les seves deixes testamentàries a l'Hospital en Colom, que avui dia és el de Sant Pau i la Santa Creu. L'Alexandre Geraldino, primer bisbe de Santo Domingo, que hi va residir, perquè l'anterior és un tal García, Lope García, em sembla, i curiosament el bisbe de Barcelona, que està amb el seu parent, amb el papa Borja, a Roma, preparant la butlla pontifícia de donació de les terres d'Amèrica als Reis Catòlics, que és el que la proclama en la seva diòcesi barcelonina, curiosament, i la que ens descriuen alguns cronistes que estan treballant-la en el seu despatx, o sigui, segurament en el despatx episcopal, a la seu episcopal, al bisbat, també era català. Ens anem fent una mica l'idea de què podia ser tot plegat. Per tant, virreis, assessors, virregnat, el legat, el tresorer, lloctinent de tresorer, capitans de les fortaleses, capitans de la flota, capitans dels exèrcits, i els mateixos Colom, que si tant ell com el seu germà Lluís, àlies Bartolomeo, com el seu germà Jaume, dit en castellà també Diego, formen part de tot aquest govern americà, doncs evidentment que el govern, el primer govern colonial americà, era català. Això ja ho va dir fa uns anys en Josep Maria Hurtadó, va asseverar en un llibre que es diu Catalunya i la descoberta d'Amèrica, o Catalunya descobridora d'Amèrica, més exactament, diu: el primer govern americà va ser format exclusivament per catalans. I d'una manera indirecta ho han dit diversos autors castellans, que agafo un d'ells que diu que no deja de ser curioso no encontrar ni un castellano en el primer gobierno de les Índies. Per ells era una curiositat, esclar, perquè no se'n sabien a venir. Com pot ser que en un tema de conquesta castellana, feta per castellans, que surten amb mariners castellans, de ports castellans, amb les armes de Castella, amb les banderes de Castella, arriben a Amèrica, creen un govern, i tot el govern és un reflex de la filosofia política, de la praxi política, de la divisió territorial de l'estat català. Bé, l'evidència a mi em sembla molt xocant, i simplement us l'he volgut comentar com una anècdota més en aquest simposi. Si el primer govern de les Índies estava format exclusivament per catalans i no hi havia castellans i respon a formes jurídiques i polítiques catalanes, potser és que els catalans van tenir alguna cosa a veure en aquell primer govern, en aquella primera conquesta i en aquella primera colonització. Moltes gràcies.